Jo sóc veïna d'aquesta casa de tota la vida i l'he pogut veure i viure pel davant i pel darrere. Pel darrere perquè ens podem saludar per aquí pels terrats. I pel davant també tinc tota una part de la meva història, perquè quan era a la cooperativa hi vaig fer les primeres classes de català amb l'Antoni Dalmau. Després també quan hi havia la botiga, l'Economat, que la gent em feia molta gràcia que en deien la cooperativa, jo hi vaig despatxar molt temps. I després també perquè aquí al carrer de l'Aurora, que l'Aurora és l'inici del dia, també hi tinc els meus inicis teatrals, amb una obra que es diu La Terra es belluga, que parla de la vida de Galileu. Crec que és magnífic per Igualada, i per la comarca, evidentment, i per tot arreu, no? Tenir un teatre de proximitat, com és el Teatre de l'Aurora, amb una programació estable i de qualitat. I bé, ja sabeu que al teatre hi ha unes persones que som aquí dalt explicant-vos històries, però que us necessitem a vosaltres que vingueu a escoltar-les. Jo, per això, com deia el Galileu al final de l'obra, amb un cop de peu a terra, i tanmateix es belluga. Espero que el Teatre de l'Aurora continuï bellugant-se sempre amb la vostra companyia.